Menorca és l'illa que més ràpidament ha envellit. Segons dades de l'Observatori Socioambiental, fa 20 anys la mitjana d'edat de la població menorquina era de 38 anys i ara ja és de 42. De fet, el 0,8% dels balears superen els 90 anys. Aunque tengan enfermedades crónicas, son pacientes que aguantan muy bien las consecuencias de esas enfermedades. Y pacientes con 90-93 años tienen unas perspectivas de vida que no se corresponderían a una persona de esa edad y una calidad de vida excelente. Menorca té actualment 21 centenaris. Una de les més grans, amb 106 anys i mig, és na Rafaela Pons, sàvia coca de Ferreries, qui compara la seva joventut amb l'actual. Teníem els de fills tothom. Si no en tenien 6, en tenien 7 i 8 i 10. I una va tenir 12. Això ha canviat molt, no? Això ha canviat molt. Avui dia... Ara el dia no n'hi ha. Tinc a xumar i beure i cantar i de son. La recepta per viure més de 100 anys, la tranquil·litat, diuen, ajuda. Intuyo que el nivel de vida relajado, de ambiente fundamentalmente rural, de una vida en familia... Tothom fa la feina del camp i tothom està content. Venien amb la llenya en el col, per veure si foc. Tot era una família. El doctor López també exposa que l'esperança de vida no superarà els 115 o 120 anys, una edat que gairebé va assolir qui va ser l'home més vell del món, en Joan Riudavets Moll, que va morir el 2004 a Es Migjorn Gran amb 114 anys.